Bona tarda. Crit d'alerta d'administracions, entitats i veïns davant el projecte d'una nova línia de molt alta tensió entre Aragó i Barcelona que passaria pel Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Demà finalitza el termini per presentar al·legacions en contra del projecte i en les pròximes hores les administracions agrupades per la Diputació de Tarragona i entitats ecologistes lliuraran la documentació per frenar-ho. De seguida connectem amb Reus i la Fatarella per escoltar totes les veus en un programa que també serem a Torredembarra per veure la construcció d'un nou dipòsit d'aigua que ha de permetre, junt amb l'actual, abastir a un 80% de la població del municipi. A Flix visitarem la colònia Müller, un barri que va ser molt important a principis del segle XX i que l'Ajuntament no vol deixar perdre. I des d'Ulldecona els explicarem que, per fi, s'ha començat a fer realitat una reivindicació dels veïns de la zona per connectar Catalunya i el País Valencià. Amb tot això i més, arrenca el Connecta 10 Comarques. Benvinguts. Ja fa setmanes que la demarcació de Tarragona està en peu de guerra per aquesta nova línia de molt alta tensió que es vol construir al territori. Municipis i consells comarcals ja han dit la seva i avui ho fa la Diputació de Tarragona. En uns minuts, tots els detalls. Tots aquests conreus d'aquí al darrere es podrien veure afectats per la construcció de la línia de molt alta tensió. Avui al Connecta 10 Comarques parlarem amb les dues entitats que presentaran al·legacions medioambientals, Unió de Pagesos i el GPEC. És el nou dipòsit d'aigua de Torredembarra. Tindrà una capacitat de fins a 2.500 metres cúbics i, juntament amb el de Pujol, que en té fins a 8.000, abastiran prop del 80% de la població torrenca. Aquesta tarda us n'expliquem els detalls. Inici d'una passarel·la peatonal que unirà el barri del Castell al municipi d'Ulldecona amb Sant Rafel del Riu al Baix Maestrat. En uns minuts, al Connecta 10 Comarques us en donem molts més detalls. Una nova línia de molt alta tensió entre Aragó i Barcelona posa en alerta administracions i entitats del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre que rebutgen aquest projecte que creuaria per aquests dos territoris. Es tracta d'una línia elèctrica de més de 180 quilòmetres que tindria el següent recorregut, passant per més d'una trentena de municipis de la Terra Alta, la Ribera d'Ebre, el Priorat, el Baix Camp, l'Alt Camp i el Baix Penedès. D'aquí, just un dia finalitza el termini per presentar al·legacions en contra de la infraestructura. Neus Bartola i Roger Font. En les pròximes hores, el territori presentarà els documents per evitar-ne la construcció. Neus, de fet, la Diputació de Tarragona és qui lidera el front comú de les administracions i avui ha fet públic el seu informe. Bona tarda, Jordi. Doncs així és. De fet, s'està portant a terme aquesta presentació d'aquest informe ara mateix en una sala que molt a continuació us ensenyarem, just aquí al costat. Ha començat a les 6 de la tarda i hi ha pràcticament mitja demarcació perquè, com deia, són molts els municipis afectats i són molts els alcaldes i els presidents dels consells comarcals de tota la demarcació de Tarragona que en les últimes setmanes han dit la seva al voltant d'aquesta línia de molt alta tensió. Però qui millor que el diputat delegat del Medi Ambient de la Diputació de Tarragona, Josep Foraster, perquè ens expliqui, no?, que de què tracta aquest informe que avui presentem aquí. Bueno, aquest informe de que avui presentem aquí tracta principalment d'un missatge molt unívoc i molt potent i molt a la una del municipalisme, de que estem en contra d'aquesta mat, d'aquesta línia d'alta tensió que es travessa el territori de dalt baix i que s'ha fet precisament d'esquena al territori. I, per tant, presentem diverses dos estudis, concretament, un fet per Diputació, un altre fet pels municipis i les comarques, en què en què exposem els molts motius, que no són pocs, pels quals estem en contra de l'execució d'aquesta mat. Ara explicarem alguns d'aquests motius, però si em permet, senyor Foraster, anem a ensenyar també a l'audiència, perquè nosaltres, com ara deia, estem en una sala adjacent on hi ha tots aquests alcaldes i presidents dels consells comarcals. Nosaltres no els podem acompanyar perquè faríem bastant soroll ara mateix, però el meu company, el càmera Joel Retxe, els hi ensenyarà tot el que ara mateix està passant a aquest Palau Bofarull de Reus, on s'està explicant aquest estudi que, segons deia fa uns minuts també la presidenta de la Diputació de Tarragona, han presentat 15 al·legacions. Quines serien aquestes? No les podem explicar totes? No, però jo crec que sí que les podem anomenar de forma molt, molt ràpida i sintètica, que són fins a 15 condicions o notacions que nosaltres hem informat desfavorablement d'aquest temat, que van des de l'incompliment de la llei del sector elèctric, en quant en què el transport de l'energia elèctrica és una competència exclusiva de Red Elèctrica Espanyola i, per tant, és públic i ens estranya molt, o entenem que és il·legal, que es faci des d'una iniciativa privada. D'altres, com aquest, un informe no justifica
justifica la necessitat de fer aquesta mateixa línia, no es justifica per què no s'opta per alternatives que segurament serien més viables quan les que es fan no ho són, no s'explica suficientment el per què de la necessitat de fer la línia, podríem no fer-la. Ja hi ha una gran quantitat de línies que van des de l'Aragó fins a Catalunya, actualment, que es podrien aprofitar. Doncs per què no aprofitem aquestes? Per què no anem a fer un ús intensiu de la infraestructura existent en comptes de crear-ne de noves que tenen un impacte? I després, sobretot, hi ha un greu impacte a nivell paisatgístic, en diferents aspectes. Per acumulació, evidentment, perquè, com he dit, ja hi ha unes línies existents, si n'hi afegim de noves, al final l'impacte acumulatiu al territori és important, hi ha una alteració de l'avifauna, hi ha afectació d'espais naturals, fins a 22 espais naturals de la demarcació ens afecta aquest amat, hi ha invasió de corredors ecològics, hi ha risc d'incendis forestals, hi ha impacte de contaminació lumínica en alguns territoris, que també els tenim actualment des de Diputació s'està treballant precisament per fer zones EBCO, especialment a la zona del Priorat, dels municipis del Priorat. I així fins a 15, de fet, i ara... Sí, correcte. Perdoni, senyor Foraster, ara què diu justament el Priorat? Anem a parlar amb un d'aquests alcaldes del Priorat que també es veuen afectats, com és l'alcalde de Falset, Carlos Brull. Bona tarda, alcalde. Molt bona tarda. Està d'acord amb tot el que ara mateix ens deia el diputat? Totalment d'acord, sí. Avui és un dia que nosaltres el que fem és... tant Diputació com municipis i Consells Comarcals presentar aquest informe desfavorables amb aquest projecte de molt alta línia de l'alta tensió, i el que hem de tindre clar és que avui és un missatge d'unitat, un missatge en el qual tots els territoris tenim clar quina és la nostra funció, i és defensar els nostres territoris d'agressions tant paisatgístiques com agressions tècniques com aquestes infraestructures, no? que la transició energètica... Abans ho deia també, remarcar, no? Que em deia, sobretot, remarquem que no estem en contra d'aquesta transició. El discurs de que la cultura del no ens toca fer-ho perquè ens arriben projectes, macroprojectes, la majoria d'un caràcter especulatiu i d'un caràcter que trinxen el territori i que ens destrossen el territori i tota la feina que venim fent des de fa més de 30 anys i des de fa molts anys. Llavors, el que no podem permetre és aquestes agressions en nom de... No? Llavors, s'ha d'estudiar, s'ha de fer una planificació molt adequada. No diem que no, evidentment, som conscients de que s'ha de fer perquè hi ha una emergència climàtica que és flagrant, però s'ha de planificar, hem de dir com, quan, a on i per què ho hem de fer. I sobretot s'ha d'explicar bé i s'ha de consensuar bé amb tots els pobles i amb tots els municipis, perquè és l'única manera en la que trobarem sortida en aquesta situació que sempre ens trobem amb projectes, macroprojectes, pobles com els nostres, petits, grans, que són una amenaça pel nostre ambient, pel nostre paisatge, pel nostre municipi. Pels municipis en general de la demarcació de Tarragona. Alcalde de Falset, Carlos Brull, moltíssimes gràcies. De fet, us deixem els dos que torneu en aquesta presentació del projecte, i nosaltres el que fem ara és anar a una altra de les comarques que també es veuen afectades per aquesta mat, com és la Terra Alta, on hi tenim el nostre company, el Roger Font. Roger, allà, com passa també a les comarques que tenim per aquí més a prop, també tenim aquesta línia d'alta tensió, però no s'assembla per a res en aquesta mat que avui, per exemple, presenten les al·legacions aquí la Diputació de Tarragona. Doncs, bona tarda, Neus. Els explicarem la diferència que hi ha entre una línia normal i aquesta, que en aquesta hi passen 8 cables, l'ocupació a la via, a l'espai, és de molts metres quadrats, en concret de 60 metres quadrats. Més hem de dir que aquí ja passen moltes línies d'alta tensió, una en concret que va cap a la central nuclear, i d'això aquí hi ha molt impacte visual en aquest sentit. Una més, que a part passaria per doble fins al punt on s'uniria i es convertiria en una, generaria molt impacte visual. Anem a parlar amb el GPEC, és l'entitat, una de les entitats que presentarà al·legacions en contra d'aquesta línia de molt alta tensió. El Joaquim és un dels representants. Joaquim, expliqui'ns quines són les al·legacions que presentareu, suposo que per impacte mediambiental, no? Sí, són per impacte ambiental, perquè bueno, la línia passa per aquí, és una línia de molt alta tensió, és una línia que té quasi bé 300 quilòmetres, sobre uns 290, dels quals 180 a Catalunya, la resta a l'Aragó, i és una línia que és una línia privada de Forestalia per evacuar energia de centrals renovables, solars i fotovoltaiques i eòliques, que es faran en zones d'Aragó, en zones de la província de Teruel, zones estepàries o de cultius extensius que són d'importància ambiental molt, molt alta, no? I a més, la línia esta elèctrica que podria ser que al futur portés també algunes centrals renovables en aquestes terres,
que té un impacte ambiental gran pel que fa no només a qüestions paisatgístiques, sinó també en temes de bifauna. I, a més, representa un model que contradiu el model únic que defensem, inclús el que surt al decret de renovables, el decret d'emergència climàtica, el 7 de 2019, on l'energia s'ha de consumir, se consumeix en llocs i s'ha de produir prop d'allí on se consumeix. No? En canvi, ara estem parlant de la zona de Calamotxa, que està a l'altre extrem de Teruel, en Barcelona, o sigui, estem parlant de quasi 300 quilòmetres, no? Per tant, és un model que no compartim en absolut. Moltes gràcies, Joaquim, per haver-nos acompanyat. Volem parlar amb els altres afectats. Els altres afectats són els pagesos, per on hauria de passar tota aquesta línia. Aquí es parla d'expropiacions. De fet, el Miquel és portaveu d'Unió de Pagesos i té un mapa, un de la Terra Alta i l'altre de Catalunya, que explica molt bé pels llocs on passarà. Quines són les principals reivindicacions des d'Unió de Pagesos? A veure, des d'Unió Pagesos, molt paregut al que demana el GP, creiem que este no és el model de renovables, creiem que ja tenim prou territori degradat i s'hauria d'aprofitar el territori degradat i la llum fer-la allà on se la necessiten, no fer la llum a l'altra punta de país per trinxar tot el territori de Catalunya per portar la llum fins allà on se consumeix i no allà on se fa. Hi ha una de les coses que els volíem explicar, que és, aquesta seria una de les finques afectades, per això, de fet, hem escollit un d'aquests espais. Què passa quan hi ha una finca afectada, quan es construeix una torre, que s'ha de donar al pas de servitud perquè puguin fer les seves reparacions? Miquel, tu, de fet, tens una finca que està afectada per una altra línia d'alta tensió. Què passa quan camions o operaris entren? No, ells no passa res, ells tenen el permís, vull dir, com se fa la línia, tenen la servitud de pas, i si ells han d'entrar a canviar un camp, o arreglar una torre, ells no et pregunten ni el bon dia, t'entren dins de la finca, fan les obres que han de fer i després, si et trenquen alguna cosa, tu has d'anar a reclamar aquest paguen els danys que han fet. Ells tenen total llibertat. Total. Miquel, moltes gràcies també per haver-nos acompanyat avui al Connecta 10 Comarques. Ja ho veieu, una reivindicació on de moment es presentaran les al·legacions per veure com acaba el futur d'aquesta línia de molt alta tensió. Torredembarra tindrà abans d'acabar l'any un nou dipòsit d'aigua. Actualment, la població del Tarragonès ja compta amb el seu propi espai d'emmagatzematge, el dipòsit de Pujol, que té una capacitat de 8.000 metres cúbics. La nova infraestructura, però, podrà contenir fins a 2.500 metres cúbics d'aigua extra. Quan les obres del nou finalitzin, el dipòsit de Pujol serà restaurat i, posteriorment, els dos treballaran paral·lelament per abastir prop d'un 80% de la població torrenca, sobretot durant els mesos d'estiu, quan arriben més visitants. Joan Cama, en quina fase es troba, però, aquestes obres? Què tal? Molt bona fase. Molt bona tarda. El projecte s'ha dividit en dues fases. Ara mateix s'està executant la primera fase, que centrarà en la construcció d'aquest nou dipòsit que tenim a la nostra esquerra. I tot seguit, una segona fase que centrarà en la rehabilitació de part d'aquest dipòsit que tenim a la nostra dreta. És el dipòsit de Pujol. Té més de 30 anys d'història, vull dir que déu-n'hi-do, i representa el principal dipòsit d'aigua per al municipi de Torredembarra. De moment parlem d'aquest nou, Jordi. Què tal? Com estem? Hola, bona tarda. Estarà aquí al nostre darrere aquest nou dipòsit. Quan està previst que estigui enllestit, més o menys? Esperem que estigui construït i posat en funcionament al llarg de l'octubre, del mes d'octubre. Encara que veieu que està en una fase inicial d'aquest projecte de construcció, indicar que és un dipòsit prefabricat, del qual ja està prefabricat, i ara falta que es faci la base, s'acabi de fer, i es pugui fer la instal·lació de tot el que seria totes les parets i la coberta del dipòsit. Per això és tan ràpid. Per tant, serà un procés relativament immediat, per dir-ho així, i com ho comentàvem, i tot seguit es rehabilitarà, sobretot el sostre, no?, del que és aquest dipòsit de Pujol i altres aspectes que segurament també s'han de revisar després de 30 anys. Correcte. La part superior de tots els dipòsits és la part que més penalitza al llarg del temps, perquè és la que s'ofereix més inclemències de la humitat del propi dipòsit, i també les parets de la part interior de tot el dipòsit, degut a les humitats que en té al llarg de tot el període de la seva vida útil. Ho hem comentat, és un dipòsit prefabricat, per tant, serà en breus podrem veure més o menys la seva estructura, i entre d'altres curiositats, perquè la gent se'n faci a la idea, ara, per exemple, que estem veient aquest dipòsit de Pujol, tindrà la mateixa alçada que el que estem veient ara mateix, oi? És així?
Correcte, és una dada molt important, ja que els dos dipòsits, quan estiguin acabats, treballaran com a un sol dipòsit que donarà servei a gran part del municipi de Torredembarra, i és important que estiguin a la mateixa alçada perquè puguin treballar, perquè funcionen per vasos comunicants. Estem parlant de 2.500 metres cúbics els que podrà acollir aquest nou dipòsit. Quina quantitat d'aigua, per exemple, es necessita a diari per abastir una població com la de Torredembarra? Perquè ens en fem a la idea. Mira, hi ha dos períodes molt diferenciats. Un és el període hivernal, que és el període de baix consum. Aquest estaríem parlant d'uns 3.000 metres cúbics al dia, i llavors el salt en períodes d'estiuencs, en el qual passem a un subministrament de 7.000 i escaig metres cúbics al dia. O sigui, multipliquem per dos i pico el consum diari del municipi de Torredembarra. Déu-n'hi-do, moltíssimes gràcies, Jordi. Anem a parlar justament del que suposarà la creació d'aquest nou dipòsit amb el regidor de Via Pública i Manteniment. Què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Era necessari la construcció d'aquest nou dipòsit? Sí, evidentment, una obra molt necessària, no només per arranjar la coberta del dipòsit existent, doncs, que està malmesa, sinó també perquè la realitat de Torredembarra, doncs, és ben diferent dels anys 80 a la d'ara, i per tant, doncs, aquesta construcció que ens permetrà arranjar primer la coberta i després treballar en conjuntament, doncs, donarem un abast d'aigua al municipi, que és el que correspon a dia d'avui. Una mica el que ens comentava el Jordi, que la realitat és molt diferent entre l'hivern ni l'estiu, i per tant suposo que serà sobretot en aquesta temporada que el reforç serà més que necessari. Evidentment, durant molts mesos de l'any la població de Torredembarra és molt estable i no requereix tant afrontar aquestes puntes, però evidentment hem d'estar preparats per donar el servei, doncs, quan la població està en el seu màxim, tant a Setmana Santa com a l'estiu, i per tant, doncs, hem de treballar pensant en aquests prop de 50.000 habitants que podem arribar a ser en aquests mesos estivals. I una curiositat, perquè segurament, Raül, moltíssima gent ens estarà veient ara des de Torredembarra i s'estarà preguntant a veure si ara, per la construcció d'aquest nou dipòsit, em quedaré algun dia sense aigua. Que consti en acte que no, que en aquest cas els usuaris no notaran cap mena de conseqüència amb la creació d'aquest nou dispositiu, ja que de fet està previst que a la llarga treballin paral·lelament, però que tan aviat estigui enllestit aquest, mentre estigui en rehabilitació el dipòsit històric, en aquest cas entri en funcionament l'altre. Per tant, no hi hauria cap mena d'intervenció per als usuaris. Evidentment, el projecte ja contempla aquestes curiositats del desenvolupament de les obres, i evidentment no cal patir per al subministrament d'aigua potable a les cases de la torre. Doncs, Raül, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Ja ho veieu, De moment està així, sembla que tot just acaba de començar, però no és així, i en qüestió de dies ja veurem les parets d'aquest nou dipòsit aixecades. I atenció, perquè entre aquest nou i el de Pujol que tenim al nostre costat s'abastirà fins a un 75% de la població torrenca. Déu-n'hi-do, s'hauran d'afanyar, pel que sembla, si ho volen tenir llest tot per l'octubre. Moltes gràcies, Joan Cama, per portar-nos aquesta nova infraestructura. I a Flix es continua treballant per un futur digne per a la colònia Müller. Propietat d'Ercros, l'empresa i l'Ajuntament han unit esforços per recuperar el barri, que té un alt valor històric i patrimonial. Encara amb alguns edificis dempeus, el consistori n'ha restaurat alguns carrers dins la llei de barris, que també servirà per parcel·lar les cases i assegurar un futur digne a la colònia. La fàbrica de Flix va ser la química més important de Catalunya i una de les més importants de l'estat espanyol. Amb ella van arribar milers de persones al municipi que van instal·lar-se a viure a la colònia Müller. D'arquitectura alemanya i propietat d'Ercros van arribar a viure 900 persones. Edificis importants com el casino encara es conserven. Se n'han perdut, però, molts altres. L'Ajuntament de Flix i Ercros han treballat de la mà per recuperar el barri, que té molt alt valor històric i patrimonial. N'han arranjat carrers i ara es parcel·laran totes les cases a efectes de poder-les vendre. D'això en depèn el futur del barri. Estem treballant de la mà d'Ercros per veure com assumim entre l'Ajuntament i Ercros, doncs, aquestes zones que falten per acabar l'urbanització, que ens permetria posar al dia tots els serveis dels habitatges de la colònia, amb la intenció de que el pas següent sigui, doncs, que aquests habitatges vagin a mans dels que els ocupen, dels treballadors o de qui estimi oportú la propietat. Per aconseguir això s'ha fet una parcel·lació urbanística d'aquesta gran colònia, que era un únic espai, i és l'horitzó de treball, adequar serveis i revitalitzar, que vol dir que hi visqui gent, i contra més millor, i que la gent pugui establir un pla de vida al voltant d'esta colònia, doncs que els habitatges acabin sent particulars. L'Associació Cultural La Cana és l'entitat que ofereix visites guiades per l'entorn i que ha ajudat a posar en valor l'espai. Han rebut de forma molt positiva aquesta notícia, que si més no pot ajudar a fer reviure el que va ser un dels barris més importants del municipi.
És molt interessant que es faci la parcel·lació perquè d'aquesta manera l'empresa podrà arribar a vendre les cases. No? Pensa que això era una parcel·la única i si no s'hagués fet la parcel·lació urbanística això pues, no l'haguéssim pogut vendre mai. No? El tema de la llei de barris està molt bé també perquè ha significat una inversió enorme que s'ha fet a través de la Generalitat, el 25% del CROSS, l'Ajuntament n'ha sortit zero, això també és molt interessant, i s'han pogut arreglar tots els carrers i tots els serveis. I a banda també, dintre de la llei de barris s'han declarat, per exemple, 17 edificis, béns culturals d'interès local, on també estan incluïts els tres refugis antiaeris que hi ha aquí a la colònia, o sigui que no només ha sigut actuacions urbanístiques, sinó que també hi ha hagut actuacions de temes de patrimoni històric. Fa uns dies, una descendent de les famílies alemanyes de la colònia va fer una entrega d'un fons documental de fotografies que ajudaran a l'Arxiu Municipal de Flix a contextualitzar el que va ser aquell barri fa uns anys enrere. I bones notícies també pels veïns d'Ulldecona al Montsià i els de Sant Rafel del Riu al Baix Maestrat. S'han iniciat les obres de construcció d'una passarel·la per a vianants i bicicletes que ha de connectar els dos municipis i d'aquesta manera apropar Catalunya i el País Valencià. Una actuació llargament reivindicada perquè Joaquim Domingo, la infraestructura que passarà d'una banda a l'altra del riu Sénia, millorarà la seguretat dels vianants. Bona tarda, Jordi. Exacte, millorarà la seguretat dels vianants. I per posar un exemple, també, veïns d'aquí del barri del Castell d'Ulldecona podran creuar còmodament a través d'aquesta passarel·la que s'està construint ara mateix fins aquí a Sant Rafel del Riu, que ja és a l'altre costat, al nord de Castelló, comunitat valenciana, per anar a comprar a la farmàcia o per anar al caixer o altres serveis. I també, viceversa, també altres veïns del Sant Rafel del Riu podran creuar còmodament peatonalment per aquesta passarel·la nova, fins aquí al barri del Castell. Per tot plegat ens acompanya l'alcalde de Sant Rafel del Riu, Domingo Giné. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Ens pot fer un breu resum d'aquesta reivindicació que per fi ja és una realitat, ja podem veure l'inici de les obres d'aquesta passarel·la. Ens pot explicar tot aquest procés? Sí, bueno, és un projecte que va començar el 2016, pues, bueno, sempre en l'inquietud que aquest és un pont molt transitat i que pues, li impedia una fàcil comunicació peatonal entre els dos nuclis urbans i pues, bueno, feia la necessitat en aquests moments de demanar a la Conselleria de València, en aquest cas a la Comunitat Valenciana, a la Generalitat, pues, demanar-li una obra que ens pogués permetre pues, millorar aquesta comunicació peatonal, com és en el cas de la passarel·la. Alcalde, ens pot explicar la importància d'aquest pont? Perquè veiem com creu, és bastant transitat, uneix les dues comunitats, però va molt més enllà aquesta, la importància d'aquesta connexió. Sí, la veritat és que este pont pues, rep molt de trànsit i bueno, antes el que estava comentant en un veí, no? Pues, antes teníem els 600, els 124, que eren de dimensions molt més reduïdes i, bueno, i no feia aquesta necessitat. Però avui en dia en els vehicles que hi ha cada vegada més amples, pues la veritat que cruzar este pont ja se feia molt perillós perquè és molt transitat. Està l'autopista, la 340, la Nacional 340, el 238 crec que és, o la 232, i després està aquesta connexió entre les dues comunitats, la qual és molt transitat i aquesta passarel·la, com deia, pues, mos libera molt d'esta càrrega de trànsit que hi ha. Quan vostè ho proposa a l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, quina és la rebuda? Ah, pues, imagina't, no? De la mateixa alegria que quan a mi me van confirmar de que s'has començat el projecte, no? Amb molta il·lusió. Va ser un moment de dir, Núria, hem de fer el possible perquè este projecte se pugui donar a terme i que anéssim a donar totes les facilitats, i així ha sigut, no? Hem estat sempre en contínua comunicació per a que este projecte fos una realitat. Alcalde, moltes gràcies per aquesta estona i bona tarda. Molt bona tarda a tots. Excusem també la visita de Núria Ventura, que no ha pogut assistir degut a tots els temporals que hi ha aquí a la comarca per altres afers, però qui sí que ens acompanya és l'alcaldessa del barri del Castell d'Ulldecona, la Eli, si no dic malament el cognom, Itzarte, hola, bona tarda. Bona tarda. El que diem, quina importància té ara tindre aquesta passarel·la? Quines millores, quins beneficis aportaran pel barri del Castell i també pel municipi d'Ulldecona? Sí, a veure, per nosaltres és un gran èxit fer aquesta passarel·la perquè estem molt connectats en la població de Sant Rafel, en el veïnat i tot això, tenim família també allí, anem a comprar, hi ha xiquets d'aquí del barri que van a l'escola de Sant Rafel i la veritat és que era una cosa que ens feia molt falta per la seguretat, sobretot dels vianants. Cada vegada el trànsit és més bueno, n'hi ha més, com ha dit el Domingo, vehicles pesats, camions i això,
i la veritat que per la seguretat dels vianants serà un èxit. Molt breument, en època de... perquè ara estem en territori català, territori valencià, clar, són dues legislacions diferents. En època de confinament comarcal, municipal, com ho vau viure? La veritat que ho vam viure d'una manera una mica estranya perquè, ja com t'he dit abans, nosaltres estem molt connectats, les dues poblacions, ens separa un riu, però estem molt connectats. Si teníem alguna que teníem que anar a comprar pues, aliments, a la farmàcia, a la gasolinera, els xiquets havien d'anar a l'escola, no hi havia cap problema per part de ningú, de les autoritats de l'Ajuntament de Sant Rafel de Lecona que es van estar parlant, com de les autoritats dels agents de policia, Guàrdia Civil, Mossos, o la nostra policia. Alcaldessa, ho acabem aquí. Moltes vale. Gràcies per acompanyar-nos i bona tarda. Vale, gràcies. El cost d'aquestes obres són d'uns 490.000 euros i està previst que finalitzi aquest octubre. Doncs a veure, Joaquim, creu aquest pont i fes de part nostra una visita també al País Valencià. Moltes gràcies per apropar-nos a aquesta nova infraestructura. I des d'aquí, a Ulldecona, posem punt final al programa d'avui i aquesta nova temporada també anirem ensenyant aquestes imatges que vostès pengen a les xarxes socials de les Terres de l'Ebre del Camp de Tarragona Interior Costa. Ja ho saben, que ens poden etiquetar amb el hashtag Connecta 10 Comarques i aquí les mostrarem. Que vagi molt bé, ens retrobem demà. Adéu.